Què tal, com estan? Bé, en aquest últim sofà només falta que s'hi assegui un dels candidats. És l'últim que ens queda per entrevistar de totes les forces polítiques que tenen representació en aquest moment a l'Ajuntament d'Olot. Es tracta de Pep Berga, que és el candidat de Junts per Catalunya. És la principal novetat d'aquests comicis, d'aquestes eleccions de diumenge. Josep Maria Coromines, que fins ara ha estat alcalde de la ciutat d'Olot, no es presenta a la reelecció i, per tant, és Pep Berga qui voldrà revalidar l'alcaldia de Junts per Catalunya. És una persona coneguda, ha estat tinent d'alcalde durant l'últim mandat, també regidor de Cultura, Educació i Benestar Social i és llicenciat en Filosofia. Volem conèixer en profunditat quin és el programa electoral de Junts per Catalunya amb el qual, ho dèiem, es presenten per revalidar l'alcaldia. Comencem. Pep Berga, com està? Molt bé. Sí? Com acaba la campanya? Doncs molt bé. La veritat és que ha estat una campanya molt maca, molt propositiva. Hem tingut moltes oportunitats per explicar el nostre projecte i hem tingut moltes oportunitats perquè tothom ens conegués, perquè és una llista que dues terceres parts de les persones són noves, s'inicien amb això de la política local i, per tant, doncs, la gent ens volen conèixer i en aquest sentit ha anat molt i molt bé la campanya. Aquesta és l'última oportunitat, almenys aquí a Olot Televisió, per explicar el programa electoral. Després del debat de dilluns, que ja va ser prou intens, avui intentarem repassar a partir del programa electoral quines són les principals accions que proposen. I partim d'aquí, perquè el que hem comptat és que proposen fins a 400 accions pel proper mandat. La pregunta és òbvia, es comprometen a complir-les totes? Evidentment, si les portem com a propostes en un programa és perquè ens comprometem a complir-les i, a més, amb l'experiència que tenim és perquè sabem que podem complir-les. És veritat que per fer-ho necessitem un govern fort, necessitem un govern cohesionat, és a dir, de persones que s'entenguin, que siguin operatives, però coneixem el pressupost de l'Ajuntament, coneixem els recursos humans de l'Ajuntament, coneixem la ciutat i les seves necessitats molt profundament, perquè coneixem la gent, les entitats, les empreses, i per tant aquestes accions que proposem, que poden semblar moltes quan diem 400, però després quan vas parant descobreixes que n'hi ha 15 de benestar social, 12 de cultura, 13 d'esports, 14 d'empresa, 15 de comerç, doncs ja no són tantes, perquè en un ajuntament passen moltes coses. Em parlava de benestar social. Aquest és potser l'entorn, l'àmbit on hi hem posat més l'accent totes les forces polítiques, en aquelles necessitats que tenen les persones de la nostra ciutat, en un moment en què coneixem dades que ens tornen a indicar que hi ha un percentatge molt elevat d'olotins que encara fan ús de serveis socials o de serveis com, per exemple, els que donen Càritas. No? Des de la seva perspectiva, com hi pensen fer front i com ho faran perquè disminueixi aquest percentatge que tots voldríem que fos zero? Aquest percentatge sempre hi és, un percentatge, per això existeixen els serveis socials en els ajuntaments i amb l'ajuda de la Generalitat, per descomptat, però en tota societat moderna sempre hi ha un percentatge que s'acostuma a moure això entre el 3 o el 4% de la població, a vegades fins al 5, la mitjana de Catalunya és el 5, que a partir del llindar que tenim la resta de ciutadans considerem que viuen en unes condicions no prou dignes, i per tant per això existeixen uns serveis socials i per això existeixen tots els serveis d'ajudes de menjador, serveis d'atenció a la dependència, menjador social, centres de distribució d'aliments, ajudes per les famílies per empoderar-les, és a dir, aquest percentatge sempre el tindrem, malauradament, perquè també canvia la nostra perspectiva, però per això ens hem de dotar de serveis, perquè jo penso que com a ciutat i com a societat sempre hem de tenir en compte els que es queden enrere. Sí que és veritat que parlem moltes vegades que hem sortit de la crisi, que el percentatge de l'atur ha disminuït, que és dels més baixos de Catalunya, que hi ha feina, que les empreses necessiten mà d'obra, però en canvi, no, paradoxalment, seguim parlant d'aquesta pobresa, pobresa que sembla cronificada en alguns casos. Costa d'entendre, no? A vegades que en una comarca que tenim la sensació molts cops que és com idíl·lica, doncs no acaba de ser-ho així, no? Per molta gent. Les ciutats, les societats mai són idíl·liques, en cap àmbit. És a dir, podem tenir uns excel·lents serveis de salut i sempre hi haurà unes persones a les que no podem curar. I podem tenir uns excel·lents serveis culturals i sempre hi haurà unes persones que ens quedaran fora. I ho pots traslladar a l'educació, l'èxit escolar mai assolirà el 100% de les persones doncs, que hi accedeixen. Això també passa en l'àmbit de serveis socials. Hi ha persones
que per motius diversos, a vegades per faltes de suport familiar, a vegades per faltes de competència que no els permeten tenir un bon lloc de treball, per motius molt i molt diversos, doncs sempre cauen en aquesta situació d'exclusió. He de dir que la major part d'aquesta pobresa a vegades la confonem, a vegades ens imaginem una família jove amb fills en situació d'exclusió. La pobresa normalment és en allà on és més visible i on és més present és amb persones grans que viuen soles, amb pensions baixes, que no tenen els suports familiars que necessiten i que són els principals destinataris de la nostra atenció social. I a vegades això ens costa de fer aquest canvi de mirada, no? Identifiquem l'exclusió amb uns perfils molt determinats i amb qui hem de pensar sobretot és amb la nostra gent gran, que és allà on es destinen els grans esforços de benestar social. De fet, en una comarca on l'envelliment és molt elevat, estem parlant de gairebé el 21% d'envelliment de persones que tenen 65 o més anys i que caminem cap a una societat que cada cop serà més envellida, perquè la natalitat, el baby boom, ens porta cap aquí, ens porta cap a una societat que necessitarà tractar persones grans. I es parla molt d'allò de l'ACP, l'atenció centrada en les persones, no tant de construir moltes residències, sinó que les persones grans envelleixin a casa, que puguin ser assistides. Des d'un ajuntament, quines competències hi ha per fer-ho possible tot això? En això progressem moltíssim, perquè l'atenció social cada vegada és molt millor. És a dir, una persona que perd autonomia, arriba un dia que li costa acordar-se les sabates, arriba un dia que li costa pujar un pis, les escales, això ens passarà a tots. És a dir, l'autonomia l'anirem perdent tots en algun moment de la vida. Aquella persona el que vol és viure a casa seva, allà on ha viscut sempre, i aquest és el primer objectiu al que hem de donar resposta. I tu pots fer serveis d'ajuda a domicili, una persona que t'ajudi amb l'higiene personal, que t'ajudi a tenir neta a la casa, que et pugui portar un àpat, mil i una coses. Hi ha molts serveis, el de teleassistència, per si en un moment veu que té algun problema, pugui avisar doncs, en els serveis d'urgència doncs, que sigui atès. Hem d'anar entenent les residències només com un servei molt especialitzat, sobretot quan aquesta pèrdua d'autonomia ja no és només motora, ja no és només física, sinó que passa a ser intel·lectual. És a dir, una persona doncs, que perd el cap, deixa-m'ho dir així, que ja no recorda les coses, que es desorienta a casa seva, és quan hem d'incidir en aquesta atenció especialitzada. Fins que aquest moment no arriba, hem de fer tot el possible perquè la persona estigui cuidada a casa. Però fins i tot quan necessites aquesta ajuda especialitzada, aquí tornem a parlar d'una atenció centrada en la persona. Aquell model de residències on 80 persones sopaven juntes, nosaltres no sopem junts habitualment 80 persones, nosaltres això només ho fem un dia de que anem a un casament o anem a una comunió. Llavors hem de fer unitats més petites, mantenir aquest ambient més familiar, i aquella persona doncs, potser estava acostumada doncs, a anar a dormir a la 1 o a les 12, doncs escolta, doncs, per què no? I potser vol veure el futbol amb aquella altra persona, amb aquell seu amic que és a la residència, o vol parlar, hem de donar molta més llibertat de que aquesta atenció especialitzada que es dona en un centre residencial s'assembli al màxim possible a aquella llar que has deixat, perquè no hi podies continuar visquent sol, perquè senzillament havies perdut l'autonomia que permetia viure sol. Ja que parlem de llars, l'habitatge també és un problema. Malgrat que la construcció es torna a despertar, a la ciutat hi contínuament hi una bossa important de pisos buits, en alguns casos esquelets que encara existeixen en alguns barris i que no hi ha cap promotor que es vegi en cor de reactivar aquella construcció, però l'habitatge és necessari. A Olot hi ha un parc de lloguer molt baix, hi ha una demanda molt alta, hi ha persones que no tenen accés a l'habitatge. En definitiva, a vostè se'ls hi exigeix, si m'ho permet dir d'aquesta manera, que construeixin pisos assequibles, pisos socials. Què preveuen en aquests 4 anys? És així, l'habitatge, si reculem 20 anys o 25 anys enrere, ningú li hauria passat pel cap que l'Ajuntament o que la Generalitat o ningú fos responsable de proporcionar un habitatge. De fet, la major part de l'esforç que han hagut de fer les famílies ha estat per comprar-se el seu propi habitatge, per tenir una vivenda, i aquí han destinat molts i molts esforços. En aquest moment hem de tenir en compte que a Olot el 70% dels habitatges són de propietat, una mica més del 50% ja estan pagats, és a dir, que ja no hi ha ni hipoteca. Aquest 30% de lloguer, moltíssimes persones, quan tenen una feina normal o una bona feina, doncs poden pagar el seu lloguer sense dificultat, però ens torna a quedar aquell percentatge, aquella que ens referíem quan parlàvem de pobresa. I aquí és on hem de donar respostes. Hem de donar respostes doncs, fent que pisos que en aquest moment poden estar buits per molts motius, ens els deixin a l'Ajuntament, ens deixin que ho gestionem i que els puguem adjudicar en aquestes famílies. Una de les coses que hem aconseguit tots aquests anys és que ningú dormi al carrer.
Això és molt poques ciutats, ho poden dir. És a dir, nosaltres tenim uns acords amb pensions, tenim amb hostals que ens volen a qualsevol persona. Quan des dels serveis socials, quan des de la policia municipal detecten una situació d'aquestes, tenim cura d'aquesta persona, li proporcionem un sostre fins que no arriba a aquest habitatge desitjat. El que passa és que l'habitatge no és una resolució fàcil, en el sentit que val molts diners un habitatge, i nosaltres en tenim 180 en aquest moment com a ajuntament, necessitaríem, jo m'aventuraria a dir que la xifra aniria molt bé si tinguéssim 300 habitatges, pràcticament hauríem resolt el problema. Habitatges assequibles. Habitatges assequibles, és a dir, habitatges que nosaltres doncs, podem posar a disposició d'aquest tant per cent de famílies doncs, que no es poden permetre ni el lloguer, etcètera. I arribar fins on, arribar a acords amb ells, perquè aquestes persones tenen una responsabilitat de pagar fins allà on poden, però sempre hi haurà un petit percentatge de gent que no pot pagar res. I quants habitatges d'aquests vostè creu que es poden construir en 4 anys? Jo, construir és una cosa, una altra és que, els puguem aconseguir. Sí. És a dir, de construir, doncs vam fer aquella compra de 28 habitatges ara fa 3 anys en el barri de Sant Miquel, vam comprar tot un edifici, estem a punt de construir-ne 12 més al costat de la brigada, amb un solar que teníem amb l'ajuda de l'Incasol, i hem d'arribar a aquests 120, per tant ens en continuen faltant unes miques més de 100. Doncs escolta, doncs hem de convèncer en aquell propietari que en té dos, això passa per agafar les propietats, tu saps que aquest senyor té 3 pisos, veus que n'hi ha 2 que probablement els tens lliures, quedar-hi és una feina activa de dir com és que el tens buit, no? És que li faltarien unes reparacions per posar-lo en joc, canviar els comptadors, pintar-lo, que ja ho farem nosaltres. Però a canvi de que ho fem nosaltres, aquest pis ens el cedeixes com a mínim 5 anys a que el destinem a lloguer social. Aquesta és la política que s'ha de fer. Pensar que un ajuntament està en condicions de construir 120 pisos de cop, amb el que representa construir 120 pisos i els diners que val, bé, estirar tiros a l'aire, això no és, malauradament no és possible, tant de bo fos. No és possible econòmicament. No és possible econòmicament. Molt bé. Si parlem d'habitatge, si parlem de dificultats i ens mirem tots els barris d'Olot, segurament coincidirem que el nucli antic és el barri que té més necessitats, perquè s'hi concentra part de la vida social d'Olot, hi ha tot un eix comercial que comença al carrer Sant Rafel i que vol arribar fins a la plaça del Carme, és on hi ha els pisos més antics, els que estan més degradats, on segurament hi ha una part de la pobresa, que abans parlàvem d'aquesta nostra ciutat. Què s'ha de fer per posar el barri vell, el nucli antic, a zero? Posar el marcador a zero. Per posar el marcador zero ho has explicat molt bé, el nucli antic s'hi concentra d'una sèrie de finques, de cases, que són les més velles de la ciutat. Olot va tenir aquest creixement a tot el seu entorn, amb els barris que van des de Sant Pere Màrtir, Montolivet, Bonavista, Sant Roc, Benavent, tot el que envolta Sant Miquel. Tot això va passar als anys 50-60, són cases relativament noves, les del nucli antic no ho són. També és veritat que quan parlem del nucli antic tendim a generalitzar amb tot el nucli, no és el problema tot el nucli, és evident que no. Estem parlant de, en aquest moment, realment allò problemàtic és doncs, d'una dotzena de finques, no més, i això es pot abordar. Per exemple, amb el comerç. És claríssim, a cap botiguer li agrada tenir les façanes destrossades a sobre del seu comerç. És a dir, quan portes activitat en una zona determinada de la ciutat, allò per si sol millora, els propietaris hi inverteixin. I això pensem que la manera de resoldre aquesta part que hi ha entre la plaça Major, entre la plaça del Carme, Camp d'en Mas, que és on es concentren bàsicament aquestes finques més deteriorades, passa per portar-hi activitat. I la primera que hi hem de portar ha de ser inversió pública. I quan dic inversió pública, vull dir que si fem una residència d'estudiants, ens hem de mirar de fer-la allà. Si necessitem una nova biblioteca amb més serveis, hem de mirar de fer-la allà. Si necessitem un espai de coworking per emprenedors, com el que hem fet a Canyera, l'hem de fer allà, o impulsar polítiques actives o el projecte Canyera. Però hi ha d'haver una inversió pública inicial, no responsabilitzant-nos d'aquelles finques que tenen els propietaris i que són ells que hi han d'invertir, perquè això no podríem econòmicament, però sí posant tots els elements de l'entorn que facin atractiu i facin amortitzable després aquelles inversions que hauran de fer els propietaris. En això estem i pensem que ens en podem sortir. El que passa és que se'ls ha vist amb dificultats quan, malauradament, han passat successos, alguns espants han tingut amb algun edifici, no? Que al final s'ha penalitzat el propietari perquè no l'ha rehabilitat, i aquell propietari tampoc té la capacitat econòmica moltes vegades de fer front a una rehabilitació d'un edifici. Quan ens trobem en aquesta situació, que possiblement la podríem reproduir en diferents finques del nucli antic, quin és el marge de maniobra que tenen vostès? Bueno, és un marge de maniobra elevat. Nosaltres és veritat que hem passat uns anys econòmicament dolents, no només a l'Ajuntament, com a país. Jo vull recordar que el pla de barris que es va executar
fa 10 anys enrere comptava amb ajudes públiques, comptava amb 9 milions i mig d'euros. Nosaltres d'aquests no n'hem vist, no 9 milions i mig, hem vist 0 euros. És a dir, nosaltres ens ha tocat fer-ho tot des de l'Ajuntament en un moment molt difícil. El 2016 vam iniciar 235 expedients en finques que aparentment tenien alguns problemes, i he de dir que gairebé el 90% dels propietaris van complir amb la seva responsabilitat amb el seu edifici, i això ha millorat molt. En aquest moment, aquestes finques més deteriorades, per exemple, la del carrer de Sastres davant del bar del 6-7, allà a la plaça de les Monges, s'està enderrocant. N'hi ha una altra que s'està enderrocant a la plaça de les Monges. A Montcarmel estem a punt d'executar un lliberar de Ferrerons, que hi ha tres d'aquestes finques, estem a punt d'executar una... I podem fer moltes coses. Podem fer coses com... És molt difícil, quan a una finca d'aquestes tan estretes l'has d'enderrocar i tornar a construir, perquè en surten pocs metres hàbils, sobretot quan tens l'obligació de posar-hi un ascensor, però pots arribar a posar d'acord en aquell propietari, amb el del costat, amb un altre que tens en l'Ajuntament, i probablement en sortirà una promoció d'habitatges millor. Jo el que vull dir és que no hi ha una única fórmula, sinó que hi ha el que hi ha darrere de la solució és moltíssima feina de gestió, de reunions, de trobades, de fins aquí podem arribar i ja podem ajudar amb això, però el repte del nucli antic no és un repte inabastable, això es pot solucionar i pensem que tenim les propostes i les solucions que calen. On sembla que també hi ha propostes, hi ha solucions, hi ha voluntat política per part de tots, és arribar a la tarificació social, que li podem dir de diferents maneres. Semblava que dilluns ja hi havia la intenció una mica de fer un pacte per aquesta integració. Algú deia que s'hi havien posat certes dificultats, que no s'havia acabat d'arribar a un acord comú. Què estem parlant quan diem tarificació social? Fins on estan disposats a arribar? Si creuen que el pacte de ciutat és possible en aquest sentit? La tarificació social, que es fa servir aquest concepte i molta gent desconeix què significa, vol dir que el cost d'un servei, la part que em pagues és proporcional al teu nivell d'ingressos. No vol dir que l'Ajuntament hi posi molts més diners, sinó que vol dir que aquella família que té més diners paga més i paga allò que deixa de pagar l'altre que en té menys. Hi ha experiències en aquests moments en algunes ciutats, les hem anat a visitar, les coneixem, i tothom que ho ha intentat ho ha començat fent amb allò que se'n diuen serveis bàsics. És a dir, potser estarem d'acord que no estem en una societat on encara sigui possible que l'entrada del teatre principal del teatre em mirin el meu nivell de renda i a tu et valgui 20 euros i a mi me'n valgui 15, per posar un exemple, no? Perquè seria complexa de gestionar. En determinats serveis, com són els educatius, és a dir, les escoles bressol, l'escola de música i l'escola d'expressió, és per on han començat la majoria d'ajuntaments que s'han aventurat en la tarifació social, i nosaltres estàvem d'acord en començar-ho aquí. Bé, no hi va haver un acord de tots els grups, no va ser per part nostra i no va avançar la cosa, però està prou madura com perquè passi. És a dir, que ho faran en aquest proper mandat. Entre altres coses, perquè no hi haurà una gran diferència entre aplicar la tarifació social en aquests serveis educatius dels que parlava i el que està passant actualment. És a dir, en aquest moment, a partir de la renda, el que tu pagues en una escola bressol és el 30, el 70, el 90, o fins i tot hi ha persones que no paguen absolutament res, unes poques persones doncs, que tenen tan pocs ingressos que no paguen res. La tarifació social probablement seria introduir, doncs, en comptes d'un 30, 70, 90, 100, doncs seria un 30, 40, 50, 60, 70, és a dir, encara fer-ho una mica més extens. No és excessivament difícil d'aplicar i, per tant, jo penso que hem de començar per allò que és bàsic, que són els serveis educatius. Cada vegada que hi ha campanya electoral els hi preguntem quins són els grans projectes que vostès preveuen per aquests 4 anys, no? Moltes vegades ens fixem, fa 4 anys era el final, I segurament ara ens preguntem el mateix. Quins són els grans projectes per aquests propers 4 anys? Quan mirem el seu programa electoral, hi ha diferents espais que vostès els tenen com a prioritaris, no? El conegudíssim hi ha Espai Cràter, que també ha estat motiu de debat, la Biblioteca Central a Can Sacrest, la piscina municipal coberta, el nou CAP Nord, Olot Nord... Aquests són els grans projectes? Aquests són els grans projectes d'inversió de totxo. És a dir, els grans projectes d'una ciutat és fer progressar i millorar els serveis bàsics. És a dir, aquests que són més invisibles. Una millora en l'escola de música, una millora en el servei d'atenció a la infància, és un gran projecte, però moltes vegades són invisibles. Quan arriben unes eleccions, la gent volen saber aquelles inversions, aquelles que sobresurten, que és més fàcil parlar-ne. T'has referit molt bé, t'has referit a la piscina municipal coberta, aquest ja és un projecte molt i molt madur i, per tant, doncs, aviat serà una,
aviat serà una realitat. T'has referit al Camp Nord, hem de millorar aquests serveis d'atenció primària de salut, perquè anem justos, perquè tenim els espais doncs, molt reduïts. Això nosaltres havíem de proporcionar al terreny, ara és la Generalitat qui haurà de construir-ho, però hi ha un projecte que és realment transformador, que és el de la nova biblioteca. I li diem nova biblioteca perquè la gent entengui de què parlem, perquè efectivament... Vostè diu que ha de ser moltes coses, aquest edifici. Hi ha d'haver una biblioteca, però no és només una biblioteca, perquè de biblioteca ja en tenim una. És a dir, és una nova biblioteca molt més gran i que incorpora tots de serveis que avui dia a Europa, sobretot als països del nord, s'annexen a les biblioteques, que són serveis, espais de treball per als adolescents i els nanos doncs, que a casa no tenen les condicions per fer-ho, espais per entitats, on pots fer aquell petit concert de piano, on pots fer la presentació del teu llibre, on pots tenir un espai, si vols avançar i fer un taller de canviar, d'aprendre a arreglar rodes de bicicleta i canviar un pneumàtic, o si vols saber com va una impressora de 3D. Un espai de multiserveis. És un espai de trobada, és un espai de relació, és un espai que nosaltres l'entenem com aquella habitació més que hauríem de tenir tots els olotins, que no la tenim a casa, sinó que és aquella habitació on ens podrem trobar amb tothom de la ciutat, on passen coses que t'interessen, on et pots relacionar amb la resta de la ciutat, I què en fem de l'anterior biblioteca, la vella? L'anterior biblioteca no ha de ser un problema, és a dir, estem parlant d'un equipament que trigarem 3, 4 anys, els que sigui a veure l'efectiu, i aquest debat l'haurem d'obrir. A mi ara se m'acudirien mil coses que estarien més ben ubicades en l'antiga biblioteca, per exemple, a l'escola d'expressió, per exemple, moltes i moltes coses, però no em corresponen a mi decidir això. Aquí el que hi haurà d'haver és un debat amb els veïns del barri, amb tota aquella part, per decidir quin és el millor ús que li volem donar, sense perdre de vista que ha de ser un servei que dinamitzi, continuï dinamitzant i porti gent en el barri, en el nucli antic, en la zona comercial. Ens queda parlar d'un equipament, i ja que parla de dinamització, aquest és Espai Cràter. Uh-huh. És un dels projectes estrella, ja no del proper mandat, sinó ja de l'anterior, del que estem acabant. Home, és que és un projecte sensacional perquè, primer, contribueix en aquella transformació que dèiem del nucli antic, perquè realment pivotaria a partir de l'Espai Cràter i del projecte de la nova biblioteca de Can Sagrés. Segon, perquè tenim un finançament extraordinari que ha costat molt d'obtenir. És a dir, jo que recordo encara ara quan amb l'alcalde Mamia vam anar el 2012 a buscar un expert amb ajudes europees per veure si ens en sortíem. Tenim més del 80% del finançament. I crec que és una confusió parlar d'això del museu a l'aire lliure. Això del museu a l'aire lliure és un concepte que no existeix. És a dir, el Collsacabra no és un museu a l'aire lliure del Collsacabra. El Collsacabra és el Collsacabra, amb els seus salts d'aigua, els seus camins, les seves muntanyes, etc. Una altra cosa és que tu facis un punt d'atenció al visitant, de rebuda, sí, que expliquis els valors. Dilluns al debat, la candidata d'Esquerra li deia: vostè el que vol fer és posar pantalles per ensenyar volcans. No, allò és un punt d'arribada, és explicar què és el nostre parc natural, explicar què són els nostres volcans, quins són els seus valors, com els hem de protegir, com els hem de tractar, com ens hi hem de relacionar, però això t'ho expliquen, deixa'm-ho dir així, t'ho expliquen en 30 minuts. Després del que es tracta és que te'n vagis en aquests volcans, però aquest punt de rebuda, aquest punt d'arribada sempre hi ha de ser i que, a més, és un espai on podràs conèixer. Estarem d'acord en que només acabem respectant allò que coneixem. I això és imprescindible. Tu no pots arribar a la zona volcànica sense cap mena d'explicació. I això és el que s'ha de donar en aquest espai, que, a més, l'està situat en el centre de la ciutat, ens crea aquest pol de poder conduir la gent cap a dintre. Jo vull recordar 6.000 llocs de treball, comerç, hostaleria, és el primer sector d'ocupació de la nostra ciutat. Hem d'ajudar en aquest sector, un 30% de les seves vendes són de persones que venen de fora de la comarca i això pensem que ho podem augmentar i a la vegada ajudar a conèixer més bé i els valors del nostre parc i dels nostres volcans. Per tant, és un projecte que hi estic absolutament d'acord. No, queda claríssim. Deixa'm acabar amb una cosa. Sí, perquè no es quedarà gaire temps per altres coses. Deixa'm acabar amb una cosa que es va posar l'exemple d'Islàndia l'altre dia. Islàndia tenen els seus geysers i tenen els seus volcans molt més actius, però tenen 3 museus dedicats als volcans. I tu, quan arribes a Islàndia, el primer que fas és entrar en una mena d'espai cràter perquè t'expliquin la geologia, perquè t'expliquin la història, i després vas a visitar els geysers i vas a visitar. Aquesta és la idea. Queda clar. Perquè tot aquest flux de gent vingui, cal una bona mobilitat. I ja sap que això de la mobilitat a la nostra ciutat és un tema delicat, eh? No només per la variant d'Olot. Ja la mobilitat és complicada. I en mobilitat podem parlar de la variant d'Olot, però hi podem parlar del transport públic d'Olot, un servei que és deficitari, que sembla que tots el volen repensar d'una manera i d'una altra, no? Però anem per la variant d'Olot. Vostè dilluns va prendre un compromís.
o d'intentar des del primer dia que es faci la variant. La variant d'Olot no és ara. En 4 anys veurem obres? No és ara. Senyor Berga? És clar que veurem obres. I la veurem pràcticament feta o feta? Jo entenc que sí, que és possible en 4 anys. És a dir, la variant no és que ara sigui la prioritat de la ciutat, és que ja ho era fa 4 anys i probablement ho era fa 8 anys. Ho era des del dia que es va obrir el túnel de Bracons. Això provoca uns problemes de mobilitat molt greus en la nostra ciutat, sobretot en el que és tota l'Avinguda de Sant Jordi, on passa el tràfic pesant, el tràfic de camions, i per tant hem de continuar insistint des del primer dia, perquè és que de veritat que és la prioritat. És la prioritat perquè ens resoldria molts dels problemes que tenim en aquests moments. A mobilitat, a vostès els acusen d'haver apostat poc per bicis carrils, per evitar que el cotxe sigui el principal mode d'ús de tots nosaltres. Sí, però no perquè no ens agradin, perquè al final prioritzar és això, és a dir, si tu vols continuar mantenint en un moment de crisi econòmica serveis com els de les escoles Bressol, com el de l'escola de música, com serveis de benestar social, és a dir, tots els que podem anar dint, a vegades no queden diners per fer més bicicarrils. Els bicicarrils són cars, són obra, i tot el que té a veure amb obra, amb retirar voreres, posar proteccions, tot això és molt car. Bé, ara tenim un FEDER demanat, tenim una ajuda europea ja des de fa uns mesos, molt ben encarrilada. Pensem que el bicicarril aquest central que hauria d'acompanyar el riu Fluvià doncs serà una realitat, i també tenim molt avançada amb una ajuda estatal a través del Consell Comarcal el finançament per fer un bicicarril que vagi d'Olot fins a Banyoles. Està a punt d'acabar-se la connexió també amb el Ripollès per Bianya, tenim el de Girona. Això també és un motiu d'interès que vingui gent a practicar l'esport del ciclisme, i que això també acaba portant molt de dinamisme econòmic. Però bé, és una cosa que hem d'anar avançant, perquè deixem-ho tancar aquest tema. La prioritat és anem castigant el cotxe, ajudem a la bicicleta, i a la prioritat els que van a peu. És a dir, l'ordre hauria de ser aquest. I el TPO, què n'hem de fer, senyor? Doncs el TPO hem d'esperar que acabi la concessió i mentrestant... Quan acaba? Acaba el 2023, després hi haurà molt de temps ara per revisar el model que necessitem de TPO. Mentrestant el que podem és incloure millores, podem millorar la freqüència, que és el més important, és a dir, no que passi el TPO cada hora, sinó si pots aconseguir que passi cada 45 minuts, doncs ja has guanyat molt. Hem de millorar que pugui funcionar el dissabte, no només amb aquestes línies tan bàsiques. És una despesa molt important per l'Ajuntament, són 450.000 euros els que hi destinem cada any. Bé, potser n'hi podem demanar destinar 500 o 600 o unes miques més, però canviar el model d'una manera radical, he de dir que econòmicament suposaria un gran esforç per l'Ajuntament. També estàs més disposat a fer aquest esforç quan la gent t'ho demana. És a dir, si el TPO es fa servir, la gent l'utilitza, et demana més viatges, et demana més coses, doncs potser deixaràs de fer altres coses per fer més TPO. Senyor Berga, he guardat per l'últim minut, dos minuts, la qüestió que sempre acabem, és a dir, els pactes. Dilluns també en parlàvem al debat, sembla que no hi haurà clarament una majoria absoluta el resultat de les eleccions d'aquest diumenge. No sé si vostès pretenen aconseguir-la, també m'ho explicarà, però com ho preveu això? Perquè l'aritmètica és molt clara aquesta vegada, i pel que vostès van explicar durant el debat, sembla que no volen pactar amb el PSC, semblaria que Esquerra tampoc hi estigui disposat, perquè reclama que com a mínim hi hagi partits que estiguin pel dret a l'autodeterminació, i això els números són molt comptats. Pensem que en aquest moment no es pot deslligar l'activitat municipal, estem en un moment excepcional del país, del que està passant en la política nacional, i per tant hi ha unes determinades forces que fins que no canvien l'actitud, doncs senzillament no tenim ganes de governar amb elles. És això, no és que tinguem ni una mania especial en les persones que formen part d'aquestes forces, però pensem que en aquest moment el que ens demana la societat olotina és això. Per tant, pactes per la ciutat, si t'ho he de dir pensant en la ciutat, els mínims possibles. És a dir, per fer avançar la ciutat, perquè les coses passen molt de pressa, 4 anys passen molt de pressa, però hi passen moltes coses. El que necessita l'Ajuntament és un govern fort i sobretot cohesionat. I quan dic cohesionat em refereixo que hi hagi una bona relació entre les persones que en formen part i que sigui possible avançar en el dia a dia amb facilitat. I amb qui ho veu més fàcil, això? És que no ho veig gaire fàcil. Jo el que voldria és un govern fort i únic amb la gent amb la que em presento, que és un equip sensacional, i és amb el que em veig en cor d'assumir els reptes. Sí, no és parlar de pactes. És a dir, jo senzillament he descartat aquelles forces que no reconeixen el dret a decidir. I per tant estaria disposat a pactar amb tothom. Bé, la CUP també ha dit que amb vostès no hi volen pactar. Per tant, al final els hi queda Esquerra, Olot en Comú... Jo el que acabo dient sempre en aquest
aquests casos sempre que m'ho demana la gent, el que ens hi juguem el diumenge no és si governa un partit o governa un altre. Al final, a la fotografia final aquell vespre hi haurà 21 persones amb noms i cognoms. I quan dic això, ho estic dient tot. Vull dir, aquestes persones, a diferència del Parlament de Catalunya, del Congrés, les pots canviar si les coses no t'han sortit com volies, pots avançar eleccions. No, no, nosaltres durant 4 anys tindrem aquestes persones al capdavant de l'Ajuntament. Quan un govern s'ha de fer amb persones que venen de formacions diferents, que pensen diferents, que cadascú tira cap a casa, que les coses s'encallen cada 5 minuts, la ciutat no li va bé. I penso que en aquest moment el sentiment general de la gent que vivim a Olot és que tenim una molt bona ciutat, amb molt bons serveis, i que volem continuar avançant positivament cap aquí. Pep Berga, gràcies per acompanyar-nos. Hem esgotat el temps, en alguns segons de més fins i tot. Que tingui molta sort diumenge. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Gràcies per seguir-nos també des de casa al llarg d'aquestes entrevistes amb les quals hem volgut traslladar les idees del programa electoral de tots els candidats a Olot. Ara toca anar a votar diumenge. Us recordem que Olot Televisió oferirà una programació especial a partir de les 2 del migdia amb un informatiu especial per saber com es desenvolupa la campanya electoral, i tot plegat ho rematarem amb un programa electoral, la nit electoral, que començarà a 8:15 del vespre i que acabarà una vegada tinguem conformats tots els ajuntaments de la comarca i hàgim entrevistat a tots els nous alcaldes de la comarca. Els esperem diumenge. Que vagi molt bé. Adéu-siau.